Ha tornat a passar. L'as de piques. Jo mai m'ha agradat algú d'aquí. Sense regles que ens prohibeixin ser qui som, com si a la nit d'avui se'ns acabés el món. La llum al cel com dos volcans en erupció, ballant junts fins que acaben perdent la raó. A la trinxera en la que vam créixer plegats, em vas fer creure que tot estava al nostre abast. I ara tot canvia i ens té atrapats. Busquem una sortida entre mitges veritats. És una guerra i vull lluitar del teu costat. Sense regles que ens prohibeixin ser qui som, com si a la nit d'avui se'ns acabés el món. La llum al cel com dos volcans en erupció, ballant junts fins que acaben perdent la raó. I el foc que crema i és imparable quan ho fa. Treu-me la pena i encén-me com un volcà. I quan tot es torça tu ets l'escalfor, la meva força sempre que em guanya la por. No hi ha bombers que apaguin el que ens crema el cor. Sense regles que ens prohibeixin ser qui som, com si a la nit d'avui se'ns acabés el món. La llum al cel com dos volcans en erupció, ballant Jo mai fins que acaben perdent mataria algú. sense regles que ens prohibeixin ser qui som.
Estàs bé? Ei, fas mala cara. ¿Qué pasa? ¿Que se ha muerto alguien o qué? Han trobat mort el Martí, El Martí? Quin Martí? el profe d'història. Això no pot ser. Si no té ni 30 anys. Què li ha passat? De moment, tot apunta que ha estat un assassinat. Bueno, ya no podrás suspenderme más. Pero ¿cómo puedes decir eso en un momento así? La verdad, no me da ninguna pena. ¿Me lo estás diciendo en serio? Em sembla increïble que diguis això tan tranquil·la, tia. Però és que... És que l'han matat, O sigui, està mort. I és una persona que està morta. I coses normals. A ver. Vamos a calmarnos un poquito, ¿vale? Ara no és el millor moment per discutir. I a veure si pensem abans d'obrir la boca. Mira, yo solo he dicho lo que pensaba y seguro que no soy la única. Aquí os quedáis. Aquí mateix. Tens paper? Va, no triguis. Què ha estat això? No ho sé, però marxem d'aquí, si us plau.